La veritat és que les negociacions no estan concloses, però nosaltres qualsevol augment salarial que no, sigui, que no estigui pel damunt de l'1% doncs no, no serà possible assolir, assolir un acord. No? En aquest sentit, doncs, hem de veure doncs, com podem fer que els augments de salaris doncs, tinguin una part diguem, fixa i una part doncs, que tingui segurament una relació molt directa amb la conjuntura econòmica, però eh, la part fixa doncs, ha d'estar al voltant de l'1%. A mi em sembla doncs, que si no tanquem abans de final de mes doncs, no servirà per res, perquè les meses dels convenis estan obertes, i aquest acord és un acord per portar a la negociació col·lectiva i perquè es pugui aplicar als convenis col·lectius. No? En aquest sentit, crec que tot el que sigui passat el mes de febrer doncs es dilata massa amb el temps i dilatar la signatura dels convenis i fins i tot generar problemes a les empreses per després pagar els enradiments dels propis convenis. La merma de de, de, de drets, la caiguda de drets que ha incorporat la reforma laboral no es reconvertiran només en una derogació de la reforma laboral. En aquest sentit necessitem la derogació però necessitarem un treball llarg perquè aquests convenis col·lectius que ja s'han signat a partir de la reforma laboral i com a conseqüència de la pressió de la reforma laboral estan vigents i una derogació no els torna a la situació anterior, anterior i recuperar algunes de les clàusules d'aquests convenis no serà fàcil. Només per parlar d'això eh, podríem parlar de la pròpia situació doncs, que s'està visquent a les empreses des del punt de vista de, de drets. En aquests moments hi ha molts delegats a les empreses nostres que, que, que estan patint eh, persecució. Tenim empreses petites i mitjanes on la gent li costa molt eh, presentar-se en unes eleccions sindicals i per tant estem perdent representació a moltes empreses. I si no hi ha presència del sindicalisme en les empreses, no hi ha drets. Nosaltres som els que, eh, realment, doncs, a través dels nostres delegats i delegades, eh, podem garantir que es compleixen els convenis i que es compleix la legislació a les empreses. Amb aquesta reorganització interna eh, fem tres coses molt importants. En primer lloc, eh, complir amb una exigència ciutadana. Crec que no ens hem demaga. La gent ens està demanant que canviem. I com que els canvis que fem normalment els fem en silenci, crec que en aquesta ocasió els doncs, hem d'explicitar. La gent ha de conèixer doncs, aquesta voluntat de, de, de canvi eh, des del punt de vista de les estructures del, del sindicat. Eh, hi ha una segona raó que també hem de fer arribar a la gent, sobretot perquè la pugui exercir que és que volem un sindicat més democràtic, amb més participació i que la base sigui en eh, els centres de treball. Per això aquest procés de sectoralització eh, del sindicat. I volem un sindicat més net i més transparent. Eh, ara ja sabem eh, que hi ha coses al sindicat que es feien que s'han d'evitar. Doncs, si més no, amb tot aquest procés, eh, el que hem de posar són les bases per tenir una administració eh, més neta, i amb més possibilitats de detectar en els moments que es produeix alguna eh, actuació eh, incorrecta, alguna actuació fins i tot poc ètica, encara que jurídicament no sigui penable eh, des del punt de vista del sindical, per poder no esperar a conèixer-la després, sinó en eh, el moment que es produeix poder tallar-la d'arrell.